temporada turística hauran visitat a Eivissa un total de 330.000 alemanys, 36.000 més que l'any passat. Això, segons els hotelers, significa una lleugera recuperació. Recorden que dels 4 milions d'alemanys que visiten Balears, el 90% queda a Mallorca i per això les campanyes a les fires turístiques es continuaran fent per separat. Crec que és una feina que comença a dar resultat. Aquest any ja s'ha vist una lleu recuperació i jo penso que la tendència és anar més. Les perspectives són bones perquè el 2015 molts de turoperadors alemanys s'han agafat hotels del nord de la illa en garantia. Els hotelers insisteixen en que s'han de fer més campanyes per publicitar les platges, ja que la majoria de turistes germànics cerquen la tranquil·litat. El meu cosí es casa aquí aquest cap de setmana i tota la família ha viatjat fins aquí. Vaig venir fa anys, però ara vull redescobrir les platges, anar a Cafè del Mar i visitar les discoteques. Venc des de fa 50 anys, dos o tres vegades l'any, i aquí m'agrada practicar ciclisme. Platja d'en Bossa no és el que busquem, sinó més l'interior de l'illa, els locals polits i la calma a Eivissa. Els hotelers també lamenten que a l'hivern no hi hagi vols directes amb Alemanya.